ja ha arribat el moment. El moment en què les nostres vides poden canviar. Un moment en què aquest equip i la seva ciutat poden marcar una altra fita històrica. Un altre any consecutiu en la lluita. Ningú donava res per nosaltres, però som el Girona i no sabem què significa la paraula rendir-se. Estem preparats pel que se'ns ve a sobre. Em miro al mirall i penso, aquest any sí. Surto de casa, en busca d'un objectiu. Veig més gent que va de camí a l'estadi. El Girona no està sol. Per què no ho tornem a fer? Diumenge 20 de juny tornarem a tenir la possibilitat de tornar a la glòria. Playoff d'ascens Liga Smart Bank. Girona, Rayo Vallecano. Som tossuts, som del Girona Futbol Club.